UOC Corporate presenta Performance Learning Paths, la nova solució de la UOC per al desenvolupament dels professionals i la millora de la competitivitat de les empreses. 60 itineraris de curta durada orientats a la resolució de reptes de negoci amb més de 350 recursos d'aprenentatge. Performance Learning Paths, la combinació d'una experiència d'aprenentatge única a través de continguts de qualitat acreditats per la UOC en formats innovadors en un entorn social de col·laboració on compartir objectius i experiències. Tot això es tradueix en un impacte directe en els objectius de negoci de les empreses i en la millora del perfil competencial dels professionals. UOC Corporate ha dissenyat Performance Learning Paths focalitzats en 5 dimensions: estratègica, comercial, de persones, tecnològica i econòmico-financera. Cadascuna d'aquestes dimensions s'estructura entorn de diferents reptes de negoci amb els seus respectius recursos formatius que donen solució al repte. Coneix la nostra plataforma i endinsa't al món dels Performance Learning Paths. Accedeix des de la nostra pàgina d'inici als destacats, notícies, agenda de convocatòries i els esdeveniments més importants. Descobreix un exemple de Performance Learning Path de la dimensió tecnològica. Partint del repte, realitzar una transformació digital de l'empresa, la primera de les activitats que es plantegen és un cas pràctic. Després del cas, es relacionen els recursos que donen resposta al repte. En aquesta ocasió, el primer recurs es presenta en format SCORM, que combina una capa d'entreteniment amb storytelling amb una maquetació atractiva i gràficament cuidada. El segon recurs es mostra en un format audiovisual inspirat en els programes televisius més actuals i produït pels millors professionals. Lo que tenemos que encontrar ahora es la mejor forma de organizarnos para llevar a cabo el proceso. Cada uno debería concretar qué deberá modificar en su área y cómo. Y ponerlo todo en común. No nos van a faltar reuniones. El recurs que ens parla de la innovació en l'aprenentatge corporatiu es mostra en format magazine digital, un material únic i innovador inspirat en les revistes digitals. L'últim dels recursos es presenta en format de programa radiofònic, un espai amè amb el qual gaudir aprenent. Increíble el nivel demostrado hasta ahora, pero entremos ya en la recta final de nuestro concurso, saludando a nuestro quinto participante. Santiago, buenos días. Buenos días. ¿Estás preparado? Esperemos que sí, vamos a ver. Pues esta es tu pregunta. Tots els itineraris conclouen amb la solució al cas pràctic plantejat inicialment. Performance Learning Paths, una solució fonamentada en els 20 anys d'experiència del model educatiu de la UOC. Performance Learning Paths, innovant en l'aprenentatge corporatiu.